Evidentment és evident que portem un molt bon resultat, que tots l'haguéssim signat, però el que hem de preparar-nos és per fer un altre molt bon partit de cara al dissabte. Vull dir, l'eliminatòria encara no està tancada i fins que no passin els 40 minuts no estarà tancada. Llavors hem de sortir amb la mateixa mentalitat, amb la mateixa concentració, amb la mateixa ambició que vam sortir el dissabte passat. No? Si no, doncs la cosa es pot complicar i podem entrar en un procés de nerviosisme i de pressió innecessaris, que si fem les coses ben fetes doncs, estic segur que l'eliminatòria es quedarà aquí. Bueno, a veure, esperem un partit... A veure, és que tampoc no sabem ben cert si vindran aquí a passar la tarda o vindran a competir. Esperem que vinguin a competir, per això ens estem preparant durant la setmana els entrenos, intentant creure que vindran a competir al màxim, a posar-ho el més difícil possible i nosaltres a ser el més serios possibles. Bueno, pues el equipo está entrenando muy bien, está entrenando con mucha intensidad, sabiendo que aunque ganamos en la ida 5-0, pues hay que hacer un buen partido aquí, como bien dijo Xavi, para acabar bien la temporada, para acabar bien este playoff y sobre todo por nuestra afición. Y bueno, con mucha intensidad, con muchas ganas, deseando que llegue el sábado para hacer un gran partido y poder disfrutar de este deseado ascenso pues con toda nuestra afición. Sí que es verdad que tenemos Juan Carlos que está entre algodones, que hoy le hacía una prueba, pero bueno, todos los demás estamos a tope y con muchas ganas de conseguir el ascenso.